Ha fet vent durant tota la nit a la nostra comarca i encara robant vent de ponent ara mateix. I ara mateix hi ha dos aspectes a tenir en compte a nivell general. La deretització política d'una part del planeta i el seu govern a mans de gerontocràcies, si més no, els països més poblats del món. Alguna cosa ens està passant a nivell global quan es repeteixen assalts a les institucions i quan les forces de dreta se situen al marge de les constitucions i de les normes que governen els pobles. Sense anar més lluny, a l'estat espanyol, el partit de l'oposició de dreta a dreta no fa més que posar pals a les rodes per perllongar jutges de criteri conservador a les més altes institucions judicials. No cal parlar de l'ultradreta, perquè aquesta gent té enyorances d'un temps que no podem tornar a repetir, així que no faig menció ni 10 segons, com hauria de ser també al Parlament. Au!